Aquest és el moment que regidors d'Esquerra Republicana i Convergència i Unió pengen la senyera estelada al balcó de l'Ajuntament de la Vila de Gràcia, a Barcelona, malgrat que l'alcalde socialista havia anunciat que no ho permetria. La decisió de penjar-la havia estat adoptada a la Junta de Portaveus. Aquest no ha estat un cas aïllat. A Vilafranca també s'ha penjat la senyera estelada. En aquest cas, però, s'ha hagut de fer amb una escala i pujant des de l'exterior. La raó és que l'alcalde socialista de la ciutat s'ha negat a penjar-la, tot i haver-hi un acord municipal que així ho sol·licitava. L'alcalde només ha permès que l'estelada es situés dins l'Ajuntament, a peu d'escala. Però a dalt al balcó l'estelada s'ha hagut de penjar des de fora. L'alcalde socialista té aquests arguments per la negativa. Cadascú pot pensar la seva ideologia corresponent. Penso que hem de representar tota la gent de Vilafranca, tots, sense exclusions, i penso que la senyera catalana, les 4 barres, la nostra senyera representa, sense cap mena d'equívoc, el 100% dels vilafranquins i vilafranquines. Els regidors de Convergència, Esquerra i les CUP no han vist bé la solució de Marcel Esteve. No han complert una vegada més una moció aprovada pel ple de l'Ajuntament, aprovada democràticament per la majoria de l'Ajuntament de Vilafranca, en el sentit d'homenatjar el centenari d'una bandera tan nostra com és l'estelada. És una pena perquè era un acte de dignificació i de reconeixement a un element i a un fet i a una representació que molta gent hi ha deixat la seva vida per aquest tema. Com deia el Pere abans, va ser una moció aprovada de forma democràtica. En aquests dies l'alcalde ens ha acusat, ens ha amenaçat d'intentar provocar un conflicte. Aquest conflicte, malauradament, existeix des de fa 300 anys i no es genera per penjar una estelada a la porta de l'Ajuntament. Hi ha aquesta doble vara de medir que impedeix que un acte tan senzill, que no hauria de comportar cap problema, com és penjar un símbol l'any que es celebra el centenari i, a més, es farà a 90 poblacions de Catalunya, doncs aquí es converteix en un conflicte quan és del tot innecessari. Està previst que durant la diada un centenar d'ajuntaments pengin l'estelada, commemorant així el centenari d'aquesta bandera.